Compatriotes, cal acceptar que l'eslògan que s'ha difós durant molts anys des dels altaveus oficials del país i que diu que som un sol poble, malauradament no és cert. Cal acceptar que entre nosaltres tenim persones que ens volen fer desaparèixer com a col·lectivitat nacional. Entre nosaltres tenim gent que ens voldria fer espanyols a cop de decret o a cop gairebé de pal. Ho estem veient de manera continuada, com en els nostres carrers, en les nostres places, aquelles expressions d'espanyolisme desacomplexat i d'espanyolisme que vol acabar amb Catalunya i amb l'independentisme en particular, cada dia està creixent d'una manera notable. I cal acceptar aquesta realitat. I cal acceptar que Catalunya genera odi entre persones que conviuen entre nosaltres. Una societat no la podem fer avançar si no la tractem com a adulta, si no li diem les coses clares. Ignorar aquest fet ens pot portar a una situació de minorització encara més gran de la que ja patim. Hem d'exigir per part de les nostres autoritats i dels nostres dirigents polítics que es facin polítiques adreçades a combatre aquest fet. Ja n'hi ha prou d'aguantar a dins a casa nostra les morrades de tots aquells colonitzadors que estan entre nosaltres. Només hi ha la solució de parlar-nos d'una manera clara, d'una manera diàfana i d'una manera que acceptem tots plegats que som motiu i origen d'un odi que porta covant-se durant molt de temps. Només acceptant això podem encarar el camí d'una autèntica regeneració nacional i política. Gràcies.